El retaule major de l'església de Sant Andreu de Llavaneres del segle XVI s'està restaurant. És l'únic retaule sencer que es conserva amb pintures de Joan Baptista Toscano i des del 1944 que no s'intervenia. Els treballs s'allargaran 4 mesos i costaran prop de 70.000 euros que aporta Caixa Laietana. Com es fa amb aquesta escultura, Sant Miquel s'està restaurant tot el retaule major de l'església de Sant Andreu de Llavaneres. Va ser construït a finals del segle XVI per Gaspar Huguet, però el que el fa realment singular són les pintures de Joan Baptista Toscano, un dels artistes més genuïns de l'època. Aquest és l'únic retaule sencer que se li conserva i ara s'hi està intervenint perquè estava deteriorat. Degut al trasllat d'aquesta peça de l'altra església en aquesta i als episodis de la Guerra Civil, aquesta peça ha patit pèrdues de suport. Quan diem pèrdues de suport vol dir literalment pèrdues d'elements escultòrics de la peça. Els treballs se centren a netejar la brutícia i fixar la pintura. I ara el que s'està fent és una neteja química per enretirar el que és la brutícia que està més enganxada a la superfície de la policromia i restes d'algun vernís que s'hi havia aplicat. En paral·lel a l'actuació in situ, s'estan restaurant 4 pintures de temàtica religiosa al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya per poder estudiar les peces que formen part del retaule.